l'escola d'hivern, la 24a edició, una altra vegada a Tarragona, com sempre un èxit de participació, hem superat els 600 inscrits i demostra que el partit està mobilitzat i està cohesionat, no? En l'espai de debat, de reflexió, en un moment complex des del punt de vista econòmic, però amb molts reptes de futur. I per tant hem volgut que l'escola centri precisament en això, no? En com sortim de la situació econòmica en què estem i com els socialistes, des dels diferents nivells de responsabilitat, podem liderar el futur que tenim al davant. Complicat, però amb molts reptes. I ho volem fer, sobretot, sense que hi hagi renúncies des del punt de vista de benestar social i de la cohesió social que hem aconseguit en els darrers anys. És a dir, créixer canviant els fonaments de la nostra economia, canviar el model productiu, aprendre dels errors perquè mai tornem a estar i a passar per una situació com aquesta, però sobretot tirar endavant des de la responsabilitat del govern, sense renúncies per part dels ciutadans en aquells avenços que hem tingut en la construcció del nostre estat del benestar. Per tant, satisfets de com comença i sobretot del foment del debat, del diàleg, de la reflexió i de la crítica, com sempre una vegada més serà una escola exitosa.